sinó en la muñeca, ha publicat El món de la cultura i les lletres tindrà enguany un gran protagonisme en la Jornada de les Dones de Santa Coloma, una cita anual a la ciutat amb motiu de la Diada del 8 de març. A la ponència inaugural de les jornades d'aquest dimarts a la Biblioteca Singerlín Salvador Cabré, l'escriptora Laura Freixas ha parlat del paper que juga la cultura en la igualtat i la desigualtat entre homes i dones. La inauguració de les Jornades de les Dones ha comptat amb la presència de la presidenta de la Coordinadora de Grups de Dones, Antònia Ortega, la regidora de Polítiques d'Igualtat de Gènere, Lídia Guinart, i l'alcaldessa de Santa Coloma, Núria Parlon. En aquesta lluita col·lectiva, la nostra ciutat, jo crec que s'està fent una important labor per part del teixit associatiu i de les entitats de dones que hi treballen i estan al capdavant per fer-ho possible. Les jornades són una clara mostra de la feina que es fa durant tot l'any i que s'ha de continuar fent, com deia, per la consecució de la igualtat d'oportunitats també en clau de dona. El programa de les jornades inclou tot un seguit d'actes entorn a la igualtat i els drets de les dones que s'estén al llarg de dues setmanes i dos espectacles culturals amb les dones com a protagonistes. Aquest dissabte es farà un recorregut per espais de la ciutat en denominació femenina i diumenge al matí la plaça de la Vila acollirà la celebració del dia del 8 de març en un ambient festiu i alhora reivindicatiu.